Què, Neu? Te'n recordes? No li heu dit res. Diu que la veu de Sant Jordi no la trobarà i l'altre que té. Igual tres baix. Bé, bon dia a totes i a tots i benvingudes. Avui és un dia molt bonic perquè es fa un reconeixement, un altre reconeixement a la Neus Català, a la lleganyosa més il·lustre que tenim i que mai ha renunciat al fet de ser guiametana. I avui és una mica un pas més d'altres coses que s'han fet. Hem de recordar que va ser l'Associació de Dones dels Guiamets qui va fer un primer acte de reconeixement. També des de l'anterior consistori es va tirar endavant la ubicació d'una estàtua amb el seu record i que es va acabar consolidant després, no? I avui, doncs, aquest homenatge és una mica més en clau més global, més en clau, diguéssim, de tota Europa, gràcies a Hercounter, no? Que ens porta aquesta feina tan bonica que està fent. I res, sobretot recordar que la Neus és un símbol, però no és un símbol buit. Ella era una dona, és, vaja, una dona antifeixista i de la Catalunya rural, i això ho hem de vindicar. I no hem d'oblidar aquestes tres coses. Hem de lluitar contra el feixisme, hem de lluitar, com ella ha defensat el cas del fet de ser dona, hem de lluitar contra l'homofòbia, evidentment, i hem de lluitar també una mica contra l'urbanocentrisme. I actes com els d'avui, doncs, ens ajuden a fer-ho. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bueno, és un honor, un plaer, és un privilegi. Plàcid, és un privilegi que la primera Stop and Paint, la llamborda més important de les que usarem en aquests dies, sigui precisament avui aquí al Guiamet, a la Neus Català. I que a més ens estigui acompanyant. Ens estigui acompanyant. Perquè les restes que posarem, fins a 68, no tindrem aquesta gran sort de que ens pugui acompanyar la família, que ens pugui acompanyar, doncs, la persona amb la que volem rendre aquest homenatge. El que van fer els camps, el nazisme, és arrencar els ciutadans de casa seva i treure'ls el nom. I aquest projecte és tornar-los el nom i tornar-los a casa seva. Molt bé. Representant de la conselleria Raül Romeva, donar gràcies a la conselleria, especialment a Raül Romeva, per aquestes circumstàncies tan difícils que està vivint. Esperem que se'n surti bé ell i, en conseqüència, ens en sortirem tots plegats, i que la feina en rescat de la memòria, aquí tenim una representant fonamental d'aquesta memòria, segueixi endavant i que el nostre país, evidentment, se pugui sortir davant de tanta intolerància. Gràcies. De tanta... Jo, com a representant de la Vical, soc una part petita de la feina que la Vical està fent durant molt de temps, la Marina, la Teresa, la Mar, tots som aquí, però som aquí gràcies a la Neus Català. Jo vaig conèixer la Neus Català l'any 2005 a Mauthausen i era una personalitat fora de sèrie. Era una dona ja gran, però amb una vitalitat difícil de trobar. S'ha de tenir una gran força física i mental per haver sobreviscut als camps de concentració alemanys. I aquí tenim, la Neus és el gran exponent. Jo crec que ha estat un model de lluita per la democràcia, de lluita contra el feixisme, una lluita que no acaba. L'artista, el senyor Winter, per sus miles de Stolperstein,
que han puesto a través de toda Europa. Estas piedras que honoran memoria de personas que han muerto en los campos de concentración contribuye a que la historia no sea algo abstracto y lejano. Son como centinelas que impiden el olvido de todas aquellas violencias infligidas. Tienen un impacto pedagógico, pero no solo. Obligan también a considerar el espacio público como espacio social vinculado con la historia. La realidad actual de numerosos países de Europa, donde la xenofobia y la extrema derecha levantan la cabeza, nos muestra la gran necesidad de la memoria. Y por último, agradecer a todos los presentes que hacen este momento entrañable para mi madre, sus amigos y su familia. Muchas gracias. Sí. Sí. No sé,
al teatre. Però mira, cantat, eh? Aragonesa. Moltes mans. És que això és immortalitzar-ho, eh? Això d'aquí 100 anys, ja que d'aquí 100 anys, no, bueno. Tan petit del Priorat. Però amb escolta, molta força. Escolta, però és els Guiamets. A veure, mireu-ho, eh? Abans de marxar, mireu-ho.